entres en somriure del munt d'anècdotes que vam compartir en entre aquestes quatre parets. Perdó, ara ja en són unes 10, com l'han ampliat. De l'escola recordem Santa Catalina, que per cert, a mi mai no va tocar ni el pollastre ni el continuem. La Setmana de la Pau i els seus coloms, les Olimpiades de l'Esport, els panellets i la castanyada, l'equip d'handbol i sobretot l'últim dia d'escola, els polos de llima i de taronja i la sardinada amb els pares en la festa de Fideu. Però no tot va ser festa i menjar. Vam tenir classes i professors, quina paciència. Molt tope, per això. Vam aprendre uns valors que, tot i que no els vam saber apreciar, en aquell moment encara segueixen formant part de la nostra manera de ser persones. I són aquests valors els que han contribuït a definir-nos com som ara. I això és el més important que ens ha donat aquesta estima a l'escola. Encara que el Manuel Foguet hagi canviat la seva cara, el que no canviarà mai serà l'orgull que tenim tots els hereus